anem a repassar la divisió per una xifra. Primer de tot farem aquesta, 924 dividit per 7. Eh, o sigui que haurem de fer servir la taula del 7. Com que tenim una xifra al divisor, agafarem una xifra al dividend, el 9. Recordeu que això ja ens va bé perquè el 9 és més gran que el 7 si fos més petit n'hauríem d'agafar dues, però no és el cas. Busquem un número de la taula del 7 que dongui 9, o si acosti sense passar-ne, és l'1. 7 per 1 és 7, per arribar a 9 n'hi van 2. 7, 8, 9, 2. Ara baixem la xifra següent, que és el 2, i aquí ens queda el número 22 o sigui que hem de buscar un número de la taula del 7 que doni 22, o si acosti sense passar-ne, que és el 3. 7 per 3, 21. Per arribar a 22 n'hi va una, perquè si féssim 7 per 4 ja ens passaríem, perquè dona 28. Aleshores fem baixar el 4 i ens queda el número 14, o sigui que hem de buscar un número de la taula del 7 que doni 14, que és el 2. 7 per 2, 14. Per arribar a 14 n'hi van 0. Com que ja no he de baixar cap més número, he acabat la divisió. És una divisió exacta, ja que el residu és 0. 924 dividit per 7 dona 132. Molt bé, ara anem a fer la següent dividit per 3, en aquest cas haurem de fer servir la taula del 3. Com que tenim una xifra al divisor, si podem n'agafarem una del dividend. Però en aquest cas no en podem agafar només una perquè l'1 és més petit que el 3, o sigui que anem d'agafar dues, el 15. I anem a buscar un número de la taula del 3 que dongui 15, que serà el 5. 3 per 5, 15, per arribar a 15 n'hi van 0, aquí queda exacte. I ara baixem el 3. 0, 3 és el número 3. Busquem un número de la taula del 3 que doni 3, que és l'1. 3 per 1, 3, per arribar a 3 n'hi van 0. No hem de baixar cap més número, o sigui que ja hem acabat. 153 dividit per 3 dona 51 i el residu també és 0 en aquest cas. Molt bé també us volia comentar que intenteu fer les divisions sense fer servir les taules eh, escrites. O sigui, sí que les heu de tenir escrites, però a dins el vostre cap. Aneu-ho intentant, d'acord? Doncs vinga, bona feina!